un sistema de col·laboració amb els farmacèutics i farmacèutiques de Viladecans per tal d'ajudar-nos a la identificació de situacions de, o bé violències de gènere o bé situacions de LGTBI-fòbia a través dels professionals que estan a la farmàcia. I que, a més, per nosaltres representa el model de canvi de serveis comunitaris que estem fent des de Viladecans, que es fonamenta, per una part, amb un sistema de serveis, amb una estructura municipal de serveis d'atenció a les persones, com és el cas del SIAG, el Servei Específic per Atenció a les Violències Sexistes, i per altra part també la col·laboració ciutadana, la col·laboració amb la comunitat, amb associacions de veïns, amb professionals de sectors que ens poden ajudar a millorar la relació amb els ciutadans, la identificació de situacions de risc. Les farmàcies perquè creiem que són espais perfectes per ser punts liles, per la seva proximitat amb la ciutadania, per la relació de confiança entre el professional i la persona que és atesa. El paper de les farmàcies és, a través de la persona professional que han designat com a referent del projecte, és atendre la persona que es dirigeix a l'establiment perquè necessita ajuda, perquè es troba en situació de violència, orientar-la i donar-li informació sobre els serveis municipals que té a la seva disposició i només en el cas de que sigui un cas molt urgent activar, fer una primera atenció i activar el protocol d'abordatge d'agressions sexistes que tenim a Viladecans. La farmàcia com a lloc on hi ha un servei i un consell farmacèutic i una proximitat amb les persones, doncs a vegades ens dona la situació que podem detectar aquest tipus de situacions que li està patint la senyora, que li està derivant doncs, alguna de les patologies que ens està comprant o estem dispensant aquí a la farmàcia. I aleshores doncs, ens dona molta facilitat o una mica de facilitat doncs, que saltin les alarmes i poder una mica doncs, donar el consell simplement de que, bueno, si necessita ajuda, aquí està aquesta associació, de la qual normalment per l'experiència que tenim en un cas que ja hem derivat, ha estat molt, però molt, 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 molt enriquidora, molt, molt bon feedback.